Què és una ecofactoria? Una ecofactoria és més que una planta depuradora. Les ecofactories són plantes de tractament d'aigües residuals que transformen els residus en nous productes, seguint els criteris d'economia circular i sostenibilitat. A través de les ecofactories transformem l'aigua residual en regenerada, apta per a diferents usos, com poden ser el rec agrícola o la recàrrega d'aqüífers. Valoritzem els fangs obtinguts en el procés de depuració, com a productes útils per l'agricultura o el compostatge. Generem energia per obtenir biogàs amb el procés de cogeneració dels fangs. D'aquesta manera, transformem un residu en un recurs energètic. 3 de les nostres ecofactories a dia d'avui generen energia d'aquesta manera. Les ecofactories compleixen 3 requisits fonamentals. Satisfan les seves pròpies necessitats, generen un impacte ambiental positiu i contribueixen al benestar col·lectiu. Aigües de Barcelona, transformant el cicle de l'aigua.